Des d'allà. Estem operatius, Òscar? Estem operatius? Bueno, bona vespre a tots. Tornem al saló de sessions després de quasi 70 dies de pandèmia. Ens tocava en el mes de març, però hem vingut en el mes de maig. La veritat és que encara que no hem tingut plenari hem estat en contacte i hem pogut estar atenent les coses que tocaven. No ha fet falta fer un plenari telemàtic. Deixarem el plenari telemàtic per a una altra ocasió. Tot el món ha tingut que fer ple telemàtic. Nosaltres s'hem vist així, s'hem vist per les xarxes, no ha fet falta, no ha sigut el motiu, encara que deixarem tot preparat, ho tenim tot preparat per a connectar-se així en una pantalleta per quan faci falta, quan això requerisca. La veritat és que n'hi ha que deixar preparar les coses. Jo agraeix moltíssim durant aquest temps de 70 dies als treballadors municipals, als servicis administratius i a tot aquell que ha fet possible que la marxa de l'Ajuntament funcionara normal i que se poguera fer tot amb la màxima normalitat possible dins de la normalitat que ha suposat la pandèmia i el Covid. Vull dir, l'Ajuntament al final ha estat ahí, ha estat al costat de tot el que s'ha necessitat sense manual d'instruccions, perquè no hi ha manual d'instruccions, i l'Ajuntament, juntament amb tota la societat civil del poble, perquè la veritat és que el poble no ha parat, el poble estava confinat però veies perfectament com multitud de gent eixia a treballar als magatzems perquè tenia que seguir estant produint. Molta part de la nostra població se dedicava a treballs essencials i tenia que seguir així, però també els serveis bàsics de les tendes, els serveis bàsics dels forns, els serveis bàsics de multitud de botigues del nostre poble que han seguit, a més, sense manual d'instruccions, només tocant així, veient entre tots consensuant que se podia fer. La veritat que hem donat un exemple de que som un poble madur i som un poble que, bueno, doncs bé, tenim que estar ahí i hem estat. Agraeix moltíssim el treball de tots, això no només ha fet que començar, per lo que pareix, però bueno, hem marcat un camí i hem marcat també un camí per banda dels grups polítics de que hem estat sempre des del minut 1 ahí junts i veient a veure què podíem fer per a fer-ho de la millor manera possible. És de veres que venen temps d'incertesa, bueno, els temps d'incertesa ja estaven des de fa temps instal·lats, les certeses s'han acabat des de fa molt de temps, això de que venien 4 anys de certeses o veníem 10 anys de certeses ja fa temps que s'ha acabat. Ara venen temps d'incerteses, de moltes incerteses i haurem d'estar més junts. Per això també celebre que avui un dels punts que n'hi ha és una comissió, un consell consultiu en el que anem a estar ahí treballant per a les qüestions del Covid, però que sigui un embrió per a seguir treballant, ara són qüestions de Covid, però que pugui seguir d'embrió per a treballar de moltíssimes coses més. Que el Covid ens faci un hàbit de treballar junts i de treballar en consensos i de treballar des de les diferències que tenim, que ne tenim i són bones, però que al final produïsquen coses bones. Que ens crei aquest hàbit. Que aquest hàbit potser se n'havia anat un poquet perquè el món ens havia conduït a un hàbit un poc raro que primava més el titular que les coses. És el món el que ens havia acostumbrat, s'havíem acostumbrat massa a aquest món. També potser així, i per això hem de fer aquesta autocrítica i que també arriba a les famílies i arriba als pobles i arriba fins a l'entitat més diminuta. Ara correspon ficar en marxa moltes coses de la nova normalitat, correspon tornar també a la normalitat, correspon també prendre decisions que no ens han agradat de moment, com són la supressió d'algunes coses que tenen molt que veure en el nostre sentiment com a poble, perquè una cosa són les coses del dia a dia, una altra cosa són els sentiments com a poble, com són les festes. De moment estan, evidentment, ja ho sabeu, suspeses en tota la comarca, però anirem sobreposant-se d'una cosa darrere de l'altra i, sobretot, dona gust, i pense que això dic la paraula, en la meva paraula està la de tots els regidors i regidores, dona gust així al carrer i veure gent, i veure activitat, i veure, encara que siguin mascaretes, encara que siga en grupets, però veure activitat. És que vam tindre la sort, entre cometes, de tindre que estar en el carrer quan estava tot el món confinat. La veritat és que era una sensació molt rara veure ningú en el carrer i veure tot desert, tot absolutament desert. Era una sensació molt, molt, molt rara. Ara ja se veu una altra cosa i també agraïs moltíssim a tot el poble en general que llevant d'algunes excepcions molt poquetes, que la veritat és que fan cas, al final fan cas perquè tens que cridar l'atenció
la immensa majoria del poble ha respetat en el confinament i ha respetat en la fase 1 i en la fase 0 totes les coses. I damunt ha ajudat a que se respetara. Jo ho agraeix moltíssim. Això fa sentir-se orgullós d'on és, no? Més quan observes, des de la teva posició, observes altres pobles o altres circumstàncies. Així, la veritat és que un se sent orgullós de pertanyer així perquè des del minut 1 ha sigut exemplar en moltíssimes coses. A vegades s'ha espatarrat, perdoneu-me l'expressió, però això és l'excepció que confirma la regla, res més. Anem a seguir treballant així i anem a emprendre el plenari, no sense, i per últim, tindre en el pensament a totes les persones que hagin passat mal durant aquest període, que ho hagin passat mal en l'enfermetat, perquè han hagut en el nostre poble i en els nostres barris que ho han passat mal en l'enfermetat, sobretot perquè han vist patir a gent pròxima i sobretot aquells que s'han quedat en el camí. Propers, no tant del poble, però sí en la vida en el poble, propers perquè pertanyen a famílies conegudes nostres, no del poble, però sí de famílies nostres de fora del nostre poble, però propers perquè al final s'han quedat per el camí quasi 30.000 persones, portem en Espanya que s'han quedat per el camí, i en el món són centenars de mils de persones. I això s'han quedat per el camí. Crec que és just recordar-los en la primera reunió del plenari d'esta institució. L'Estat farà, la Comunitat Valenciana, el govern de la Generalitat, ja li vam rendir homenatge, si no recorde mal, el 9 d'abril. L'Estat li retrà homenatge a partir d'esta setmana en el dol oficial de 10 dies i un acte que hi haurà en el mes de juliol, que també, com a part de l'Estat que som l'Ajuntament, tindrem que sumar-nos, però la part personal pense que està ahí. És raro que, si tenim algun conegut per Madrid, per Barcelona, que no hagi sofrit en carn pròpia el que ha sigut això, i també tindrem que aprendre això, que per damunt de tot són persones i que al final un bitxo invisible ens ha ficat en jaque mate. I això haurem d'aprendre també i haurem de ser més persones per a fer política i per a fer poble també. Així que, sense més, anem a començar en el ple ordinari. Comencem en l'ordre del dia. El primer punt de l'ordre del dia és la lectura i aprovació de l'acta de la sessió anterior, la 1-2020. Algú teniu alguna cosa a dir? Tots d'acord? L'aprovem per unanimitat. El segon és la proposta de la Regidoria de Cultura i Administració sobre rectificació de l'inventari municipal de béns i drets pertanyents a aquest municipi referit al 31 del 12 del 2019. També? Sí? En antes vi que 79.371. Jo tenia el dubte de si era la protectora, perquè no sé si és que l'havia ficat en l'any anterior o no. No sé, senyora secretària. No, la protectora no está. Son obras que se han hecho en inmuebles. Yo no tengo aquí el desglose, pero la protectora no es porque no se ha certificado, no es una obra hecha. Por tanto, no suma. No, anava a fer la mateixa pregunta. Però podeu averiguar si els ho passes, el que és els altres. Esto viene de contabilidad. Las que van de plan general a mayor inmuebles, las que sean. Pero justamente la protectora no, porque sé que no tiene obra. Pues esa no está. L'aprovem per unanimitat. Punt número 3, proposta de la Regidoria de Cultura i Administració sobre modificació de crèdits número 7 en el pressupost 2020 mitjançant crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Això és una modificació de crèdits que el que fa, probablement en el pressupost, una partida d'inversions. La partida d'inversions té molts ítems, i això només estava en via pública, si no m'equivoque, i clar, n'hi ha coses que no són de via pública, que són d'inversions. Llavors ha hagut una reorganització de la partida per poder fer front a... Vull dir, la partida era de 111.000 euros i se tenen que desgajar coses per a que no són de via pública, que són per a altres inversions. I se fa això, se fa un canvi de conceptes. Un canvi de conceptes no, perdó, un canvi de comptes, que es teniu ahí. La partida estava en el pressupost, la mateixa partida. Vale? Sí. Per unanimitat, també. Passaríem al punt número 4, proposta de l'alcaldia sobre adhesió a les reivindicacions de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Són reivindicacions que tenen que veure amb la regla de gasto, que tenen que veure amb el fons de cooperació per al finançament local i tenen que veure sobretot en coses que se van fer al principi de la pandèmia referit al paper de l'administració local i que se resumeixen en una cosa molt clara.
L'administració local és la primera administració que té que veure, que la primera administració que hauria el ciutadà, la primera que ha respost davant de la pandèmia, encara que era la crisi sanitària, evidentment, l'administració autonòmica i el govern de l'Estat és una crisi sanitària, es correspon a ells, però al final el veí el primer que va ser ahí. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies havia acordat una sèrie de coses per unanimitat que tenien que elevar-se de reivindicacions dels ajuntaments, que sobretot va per la flexibilització de moltes de les normes, sobretot per als municipis xicotets. Així n'hi ha una moció, que és la número 15, que és la proposició que portava Junts per Faura, que n'hi havia uns quants punts que estaven en aquesta moció de la Federació. Però este cap de setmana la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, també per unanimitat, ha aprovat un decàleg de 50 coses que complementen aquesta de la Federació Valenciana, que va ser al principi de la pandèmia, que també estan en la moció del 15. Per tant, el grup Junts per Faura ha dit que si en aquesta declaració, en aquesta proposta d'alcaldia, si se feia menció a les de la Federació Espanyola, que són en part d'aquestes tres que se quedaven vacants, pues que evidentment retiraria la proposició número 15. Per tant, jo, com és una proposta d'alcaldia, el que fas és que m'atenc, la proposta l'amplie a les reivindicacions de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que va ser aprovada per unanimitat de tots els grups en la Federació Valenciana, i les 50 reivindicacions que este cap de setmana s'han aprovat en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que també s'han aprovat per tots els grups polítics, que el que fan és exigir, ja sabeu, lo de la regla de gasto, la derogació de la regla de gasto, el que fan exigir és que els remanents dels ajuntaments puguen gastar els ajuntaments i el que fan és totes aquestes qüestions que estem sempre insistint des dels ajuntaments, que al final l'Ajuntament és un actor clave en poder eixir de la crisi que ve ara i té que tindre autonomia. I totes les reivindicacions, tant d'uns com d'altres, que un resum del qual està en la moció del 15, les trasllade a aquesta proposta d'alcaldia, si vos pareix bé, perquè estan aprovades ja per unanimitat per els partits polítics i anirien juntes en aquesta proposició. Vos pareix bé? Recolzaran els dos? Sí. Jo només dir un detall, que és una coincidència, al meu criteri, però de molt mala pata per als valencians, per al conjunt del País Valencià, que és que, si recordem, la setmana passada el govern de l'Estat havia habilitat liquiditat a través de 1.600 milions del FLA, i els ajuntaments valencians tenen en remanent de tesoreria que podrien gastar si no estigués el sostre de despesa al voltant de 1.600 milions entre tots els ajuntaments. I dic, home, no poden gastar els nostres diners i ens fan un préstec que després hem de tornar a... Bueno, per això un poc la línia de l'autonomia local i de poder disposar dels recursos per a combatre la crisi. Molt bé, doncs estem tots d'acord, l'aprovem per unanimitat. Seguim endavant, proposició d'alcaldia sobre activació del Consell Consultiu d'Entitats Ciutadanes post-Covid-19. Això és una proposició que ja al principi de la pandèmia quedaren els portaveus reunits en l'Ajuntament i se va parlar de la possibilitat de la constitució d'una comissió. En aquest cas se li ha donat forma de Consell Consultiu perquè és la fórmula que regula la carta de participació. Per tant, ja està regulada, ja està el mecanisme regulat en la nostra carta de participació, de manera que començarem a parlar en un foro de diverses coses. Entonces, al final de conversacions creuades i de veure pros i contres i de veure com ho podíem articular, s'ha quedat articulat conforme està en la proposta. I en la proposta el que diu és, en virtut de l'aplicació de l'article 83 de la Carta de Participació, activem, si s'aprova aquesta proposició, la convocatòria d'un Consell Consultiu Especial Covid-19. Estarà integrat per els regidors de l'Ajuntament, un representant de les associacions i entitats enregistrats al registre d'associacions i un representant d'UGT, Comissions Obreres i Baix Comerç, de manera que estigui tot el teixit representat. Segon, el treball d'aquest Consell serà assessorar a l'Ajuntament i elevar-li els documents pertinents sobre avaluació de mesures i polítiques públiques referides al Covid-19, adaptació de polítiques i recursos a plans especials d'altres administracions i preparació de futures situacions de crisi. 3 línies de treball. Tercer, es constituiran per a més operativitat 3 comissions de treball per a cadascun dels 3 objectius de treball que estaran presidits per portaveu de cada grup municipal o regidor en qui delegue. I quart, el Consell es constituirà el més prompte possible, d'acord amb les previsions de la Carta de Participació, una vegada se donen les circumstàncies per la seva celebració presencial.
La idea és constituir aquest Consell Consultiu, que és el Consell gran, però que se fica a treballar per a que sigui operatiu en 3 comissions, com heu vist. 3 comissions que serà avaluació de mesures i polítiques públiques, veure fins ara avaluar tot el que hem pogut fer sense manual d'instruccions. Segon, adaptar-les, les polítiques públiques i recursos de plans que puguen vindre a partir d'ara, adaptar-les al pressupost municipal i adaptar-les a les polítiques municipals de lo que se puga fer, de tot el que tingui que vindre a partir d'ara. I tercer, també dedicar-li temps a que no ens torni a pillar sense manual d'instruccions. De manera que si vinguera una situació pareguda d'aquest tipus o semblant o el que siga, pues que tot estiga protocolitzat el que nosaltres tinguem que fer. De manera que utilitzem un poc del nostre temps en deixar preparats protocols. Nosaltres tenim protocols d'incendis, tenim protocols d'inundacions, tenim protocols de moltes coses, però la veritat és que d'això no tenim... Bueno, si haguem sigut nosaltres, encara seríem... però no tenia ningú preparat res. Però nosaltres, és hora, jo penso que, mira que tenim plans de tot, però d'això no en teníem, un pla municipal d'això, de tindre-ho preparat també de la capacitat de reacció, com hem de fer les coses i tot això. La veritat és que sense manual no tenim queixa, però hem de fer aquest esforç. La idea, ja sabeu, és constituir aquestes 3 comissions en aquesta primera reunió, un pla de treball i que cada comissió estigui presidida per un portaveu. I a partir d'ahí treballar, que n'hi hagi un pla de treball de cada comissió, volcar-ho tot al següent i anar elevant al pleno les diferents conclusions. La reunió només se puga, entrem en la fase 2, ja se poden fer un tipus de reunions, només se puga garantir això és una qüestió de parlar també en les instruccions de la conselleria, una vegada se puguen ja reprendre les reunions, estem parlant de reunions de 30-35 persones, la primera, i després les altres estem parlant de 15 persones, una cosa que ja és una cosa que es pot celebrar així. Només se puga, se constituirà la primera i en seguida les demés. Si falta fer en el pavelló, la farem en el pavelló. Només ens donen autorització, ho farem. D'acord? Sí. Tirem endavant? Aprovem per unanimitat? Ara venen l'apartat de mocions. Així el que tinc jo anotat és que les mocions que venen ara, n'hi ha algunes que el grup socialista i el grup Junts per Fabra les ha pactat que siguin conjuntes, n'hi ha algunes que han decaigut, vaig anar una a una, les que tinc anotades, i vaig anar una a una i així anar més clar. Moció en esta 6 és moció conjunta del grup socialista i Junts per Fabra sobre posada en marxa del Pla d'Ocupació Municipal. Alguna intervenció, alguna observació? ¿Todos de acuerdo? La número 7, Grup Socialista i Junts per Fabra també. ¿Todos de acuerdo? La número 9 és moció del Grup Socialista i Junts per Fabra sobre activació... Perdó, a veure. La número 7 era del Grup Socialista i Junts per Fabra sobre activació del comerç de proximitat. I això estaven tots d'acord. La número 8, moció del Grup Socialista i Junts per Fabra sobre vigilància de Covid a les clavegueres. D'acord, també? Sí, estava en la línia d'això que han posat en marxa en València, no? Una prova pilot de... Tenim l'única empresa que ho té és la que té la concessió, vull dir, és el grup Òmnium, que és la que té la concessió, sí. Entonces pot fer-nos. Número 9, moció del Grup Socialista i Junts per Fabra sobre activació d'un pla especial d'activitats esportives saludables. D'acord? Número 10, moció del Grup Socialista i Junts per Fabra sobre les facilitats per al pagament d'impostos, taxes i preus públics. D'acord? Moció número 11 del Grup Socialista i Junts per Fabra sobre activació d'un pla especial d'activitats culturals estiu 2019. ¿Vale? ¿Qué? Sí. El que s'ha parlat també és que en certa mesura totes aquestes propostes de comentar-ho quan se faci el Consell Consultiu, com algunes coses tenen que veure amb el Covid, aprofitar el Consell en la reunió d'alguna de les línies per a parlar-ho i anar aportant idees i consensuar coses. Molt bé. Anar al detall en els grups de treball i tal. La número 12 decauria, se retira. No sé això, per seguir-la treballant. Un segon. D'acord? Sí, la número 12 és la de
La de les... Dia Internacional de la Dona. El Dia Internacional de la Dona la presenta el nostre grup en març. Òbviament, en març vingué l'estat d'alarma, no pugui discutir-se. Té algunes parts de la moció que eren concretes de la diada del 8 de març, que ara estaven molt desfasades, i a més hem considerat, el grup socialista i nosaltres, deixar-la damunt la taula per a treballar-la i adaptar-la a la realitat nova de la crisi social i de la crisi sanitària. Molt bé. La número 13. Agricultura. Sí, la de l'agricultura havíem quedat i al final havíem quedat en o incorporar-li o treballar-la, deixar-la damunt la taula per incorporar-li uns punts d'una moció socialista. Al final estàvem d'acord, però no hem concretat. Jo crec que podem deixar-la damunt la taula i com fèrem en l'anterior moció sobre agricultura, crec que era una d'ABA, que la treballarem entre els tres, podem tornar-la a treballar. Que reprenent un poc l'anterior, que també sempre ha sigut algo que sempre hem aprovat, lo del Dia de la Dona, també sempre ha sigut algo treballat entre els tres, podríem també treballar. Sí. La proposició número 14 és proposició del grup Junts per Faura i grup socialista de suport al sistema sanitari públic i universal. Sí. Alguna intervenció? No? Cap intervenció? Estàs d'acord? La número 15 és la que hem retirat perquè se n'ha manat ho hem ficat en l'anterior. La número 16 seria proposició del grup Junts per Faura i el grup socialista per a garantir uns serveis públics de qualitat. Sí, això també hem acordat, com va relacionada plenament amb el Covid, fer-la unitària i això. Tens un problema? Estàs d'acord? La número 17 és proposició també conjunta de Junts per Faura i grup socialista per defensar un pla europeu de reconstrucció contra la crisi de la Covid-19. Així, no? Sí. Ho expliques tu, Consol? Així el que hem dit és al principi l'Ajuntament de Faura l'Ajuntament de Faura insta a continuar treballant, que l'Estat, que el govern espanyol continuï treballant i defensant en Europa un pla europeu, i després matisar que el que és l'opció A envolta de que siga la mesura irrenunciable, diguem que posar alguna paraula, no sé si l'havíeu acabat trobant, de treball, diguem que ens agradaria que la línia del pla anara per ahí, però sabem que com estan negociant també al final hi ha molts xocs en moltes coses. No encorsetar en una paraula tan, diguem-ne, inamovible com pugui ser irrenunciable i deixar-ho obert a una cosa més genèrica de l'estil aquest pla europeu integral apostarà per cercar una política de mutualització del deute a través de l'emissió d'eurobons. Una mica deixar-ho més obert que el que ens encorsetava la paraula mesura irrenunciable. I el punt B estàvem d'acord, que era que no suposa que el pla en qüestió no suposa no estigui condicionat en cap cas a que pugui suposar una reducció de la inversió pública a llarg termini. ¿Esteu d'acord? D'acord? Molt bé. La número 18 se quedaria damunt de la taula per a un altre plenari? Sí, la 18 és una moció que ha presentat el grup de Junts per Faura, el nostre grup. La moció demanava la creació la retirada en resposta a la corrupció del rei emèrit, demanava la retirada de qualsevol homenatge i s'instava que s'actuarà judicialment per la presumpta implicació. Nosaltres som conscients que és una proposta d'un pes ideològic molt important,
que òbviament no haguera gaudit d'unanimitat en cap cas. Creguem que el ple d'avui, la situació i el context que vivim en el nostre país fa que totes les forces polítiques, i així ho hem vingut fent, com ha dit l'alcalde en la seva intervenció, totes aquestes setmanes, creguem que tots hem deixat de costat interessos de partit per arrimar el muscle en pro de la superació de la crisi o de l'ajut als nostres veïns el millor possible en pro de la superació de la crisi. Per tant, com que este ple estem comprovant que quasi tots els punts, si en són molts, estan eixint per unanimitat i per consens, a més amb la guinda al pastís que pugui suposar la creació del Consell Consultiu i el treball comunitari que podem fer a partir d'ahir, hem considerat que en pro de la bona voluntat i de l'entesa deixar esta moció, que també és cert que és intemporal, que pot ser ara o ser demà o ser després demà o ser el mes que ve, deixar-la damunt la taula per a ser debatuda al proper ple. Molt bé. El punt número 19, moció del Grup Popular de suport al sector taurí valencià. Des del Grup Popular creiem que el sector taurí és un sector important de la nostra comunitat, ja que genera més de 3.000 empleos anuals, de 270 ajuntaments que celebren festejos de bous al carrer, en un total d'unes 30.000 bous que s'exhibeixen als carrers. Entonces, davant del Covid-19 i totes les conseqüències que està aportant i que ja que no s'està d'acord en certes subvencions, exigim suprimir el pago de la cuota de autónomos o solución desde el decreto de estado de alarma hasta que las limitaciones de celebraciones taurinas finalicen. 2. Que el sector del toro, como hasta ahora, sea incluido en todas las medidas genéricas del Ministerio de Cultura, adopte de apoyo a su sector. 2. Instar al Consell de la Generalitat Valenciana a que apruebe un plan de recuperación y promoción del sector taurino valenciano que permita la supervivencia de la totalidad de ganaderías de reservas valencianas. Que la orden de ayudas del 27 de abril de 2020 de la Consejería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica, por la que se convocan las ayudas para el fomento de razas autóctonas, cuente con un apartado especialmente dotado para subvencionar el sector de las reservas. 3. Que de manera inmediata se cree una línea de ayudas para la alimentación del ganado y su atención sanitaria. Y 3. Notificar al presente acuerdo a la Presidencia de la Generalitat Valenciana, a los políticos con representación en las Corts Valencianes y a la Federación Valenciana de Municipios y Provincias. Creo que queréis hacer una modificación, lo hacemos. Sí, el que hem parlat abans ha sigut que si evidentment l'ordre de 27 d'ajudes, l'ordre d'ajudes està suplida igual que, vull dir, el punt 2 i el punt 3 està suplit en les ajudes que dona la Diputació, que això se fica en marxa a les Diputacions, ¿vale? Entonces, si se queda en el punt prim, vull dir, si se queda en la fulla esta i després en la tercera notificar el present acord, doncs no n'hi hauria, per nosaltres no n'hi hauria problema. Perquè, a veure, el punt 2, el 2 i el 3 està fent-se. Nosaltres s'anem a abstindre. Creguem que i la prova més recent i palmària són el seguit de mocions que hem vingut tractant fins a la que estem ara, que és la 19. Creguem que hi ha moltes altres prioritats davant d'aquesta. No diguem que aquesta no sigui una prioritat per a alguna part de la població, més o menys important, però creguem que hi ha moltes altres prioritats. Com que no li neguem a aquest sector que tinguen dret a, com a afectats també per la crisi, reclamar les seues ajudes, les seues millores, creguem que ara no és el moment, hi ha altres prioritats i per tant ens anem a abstindre. Vale, pues entonces está anunciat el vot, ¿no? El vot a favor del grup socialista, Grup Popular i abstenció de Junts per Fora. I després passem a la moció número 20, moció del Grup Popular sobre reducció de les taxes universitàries per al curs 2020-2021. Les propostes de... Bueno, per el que no fa falta, no?
establecer compensaciones económicas a los estudiantes universitarios para el próximo curso 2020-2021, consistentes en una rebaja de matrícula de proporción al tiempo que no han tenido educación presencial debido a suplementar a la Generalitat esta disminución en ingresos. El alumnado que haya finalizado sus estudios durante el curso 19-20 serán compensados mediante la devolución de la parte proporcional de la matrícula o de la reducción de otras tasas universitarias como la expedición de títulos académicos. Incrementar la línea presupuestaria, compensación por la reducción de tasas universitarias, código línea, en la misma cantidad que las universidades reduzcan sus ingresos como consecuencia de reducción de tasas universitarias. Segundo, notificar el presente acuerdo a la presidencia de la Generalitat Valenciana, a los grupos políticos, a las Corts y a la Federación Valenciana de Municipios. I la proposta que fem nosaltres, que hem parlat abans, era que me consta que s'està treballant per banda de la Generalitat en tot aquest tema, i és a dir, que m'ho pareix bé demanar aquestes coses, però si en algun moment abans instal·la el Consell queda constància de seguir treballant en aquesta línia per a establir compensacions i tal, però se fa menció que el Consell està treballant-ho, nosaltres, perquè està treballant en això. Si se fa menció que el Consell està treballant en la línia evidentment d'establir les compensacions i tal, perquè evidentment és un curs i establir compensacions a les universitats, perquè evidentment de tot això nosaltres, d'acord. Nosaltres votarem en contra. Creiem que el curs, òbviament en la normalitat que tots ens hem tingut que desenvolupar en les darreres setmanes, a nivell online s'han fet grans esforços per part del professorat i per part de l'alumnat i el curs ha funcionat millor que pitjor, però ha respost a la situació. Creiem que seria millor demanar més beques per a la gent que té dificultats per accedir a un estudi i més dificultats tindrà ara, o reduccions de taxes, però les compensacions no les trobem enlloc, per tant votarem en contra. Ja està anunciat el vot. Vots a favor, socialistes i PP, i vots en contra, Junts per Fora. Hem acabat en la part de mocions, passaríem endavant. Coneixement de les resolucions de l'alcaldia i regidora de Cultura i Administració adoptades des de l'última sessió ordinària de la 27 a la 157-2020. Sí. Vol algun aclariment d'alguna? Que tinguem així la info. La 33 no ens haguera generat en principi cap incògnita si no fora perquè darrerament alguns veïns del poble ens han fet arribar que hi ha espais de contenidors de reciclatge que no estan massa respectats en el sentit dels envasos que haurien de portar. S'han vist casos, de fet la persona que m'ho dia diu que ha estat ella mateixa arreglant-ho, entre cometes, conforme ha pogut. Envasos en el de cartó i cartons en el d'envasos i tal, i que ho ha vist més d'una vegada i en més d'una ocasió i en més d'un lloc. Claro, això a mi m'ha portat a pensar que alguna vegada s'ha fet alguna campanya de recollida i alguna campanya pública i tal, i al veure-ho així he aprofitat la pregunta que vos haguera fet després, la faig ara. No sé si teniu constància o si... T'explique. Bueno, Benito igual ho sap més, però bueno, si en el que dic queda clar. A veure, fa temps vam encarregar un disseny de campanya de recollida per aquest tema, perquè anàvem darrere de fer una campanya més visual en els contenidors, que també quedarà les típiques aquestes campanyes que hi ha en altres llocs que tenen els contenidors, com se diuen? Ahí en dibuixets i tal, perquè quede més cridaner i més bonic el tema de alguns perquè estan lletjos o perquè estan estropeats i perquè quedarà clar el missatge del que s'ha de posar en cada contenidor. I diguem que la nostra idea havia sigut fer el disseny de campanya per a llançar els missatges, ficar les coses en els contenidors i fer una campanya de didàctica. En aquest transcurs que la vam fer la campanya, una de les coses era tindre clar el que són les illes,
els contenidors quan tocava, tindre les silles quan tocava, canviar els contenidors que correspongueren perquè alguns estaven trencats, i en aquest procés el disseny de la campanya ens l'havien fet i s'havia quedat la cosa ahí. Entonces, diguem un poc que han fet el contracte per la part de disseny que ja estava feta, a poder utilitzar aquest disseny sempre que puguem, mentre no fem la part visual, que era l'altra part important de la campanya, i l'altra, que sí que eren coneixedors de que falta arribar a aquest missatge, doncs estem un poc primer en tot el procés d'intentar veure si els contenidors que estan trencats ens els canvien i arreglem algunes silles que falta que estan un poc xicotetes i estan tots els contenidors apelotonats. I serà un poc la idea en la que estàvem treballant, però clar, en el procés la idea que teníem se'ns ha demorat massa el tema d'arreglar les silles i el que és el disseny sí que s'havia fet, d'ahir que a mi ha coincidit el tema que l'hem tingut, bueno, no sabia mal, el xic no ens havia ficat pressió per cobrar, però vaja, una feina feta. I sobretot quan el tema de disseny sí que l'havien gastat, perquè no sé si recordareu en el tema del programa de la Fira, i Nadal sí que hi havia una imatge de què havia d'anar a cada part del contenidor. Això formava part d'aquesta campanya que sí que estava dissenyada i feta. L'altra, seguirem treballant primer en el que són les silles. És que no té massa sentit fer una inversió de vinilos i coses d'estes en els contenidors quan alguns estan un poquet. Primer per a canviar. Després, la 82, la redacció de l'estudi del paratge natural de la Rodana, la podeu explicar una miqueta? Sí. Recordeu que farem el tema de demanar així de la declaració de paratge natural de la Rodana. Farem l'expedient i farem una memòria. Contractarem amb una empresa per a fer el que és la memòria que demana la conselleria, que la vieu, anava en l'expedient, l'hauríeu vist perquè anava en l'expedient. Ho enviarem a conselleria i la conselleria ens ha reclamat un estudi de paisatge. Un estudi de paisatge que no entrava dins de lo que hi havia en el contracte inicial, que era fer la memòria i fer tots els tràmits en conselleria, i que això estava a part. Tinguérem els dubtes si això no estaria dins de lo que havíem contractat inicialment, però efectivament quan veurem el contracte i la documentació inicial que demanava la conselleria, en cap moment apareix un estudi de paisatge. Però sí que hi ha una coletilla de la que tots s'oblidem a vegades quan llegim aquestes coses, que fica que aquestes coses ho estudiaran altres conselleries i poden demanar altres coses que no estan desglossades inicialment. I una d'elles ha estat un estudi de paisatge. De fet, li pregunté l'altre dia com estava i m'han dit que ja està quasi fet, perquè en aquest tema se mos està demorant un poquet la coseta. Si voleu alguna coseta més, ja sabeu que la documentació la té Inma, i si voleu veure bé el decret o la normativa i veureu, no teniu cap problema, li pregunteu i ja està. Una mica en una línia similar, la 137, que no tindríem més secret si no fora perquè hem escoltat, que no és qüestió de Fabra, no és qüestió general, però no sé si en la reparació i adequació de les sendes podria anar aparellat. Segur que heu escoltat que per la primavera, per la quietud que hem viscut els últims temps, per les pluges i tal, n'hi ha molta caparra en la muntanya. Jo he sentit que n'hi ha molta caparra per tal. No sé si en les adequacions silvícoles o en la reparació de sendes i tal n'hi ha previst fer alguna actuació en aquest sentit. O no us ha arribat el tema? No ens ha arribat el tema. Jo ho he sentit dir bastant, més d'una persona i en bastant efervescència, dir, papi, ha anat a passejar i... Bueno, però si voleu pegar una mirada o sondejar un poc... Tindrem en compte, no ens havia arribat. No és qüestió de la Rodana, vull dir que el tema de la quietud de tots els llocs que ha fet que la fauna i la flora repunten, això junt a la primavera i les pluges ha fet que n'hi hagi més de lo habitual. No ho tenim en compte, ho tindrem en compte. Així, ja que ho has tret, no tinc cap inconvenient en explicar-ho. Les intervencions
sabeu que aquestes són unes subvencions que trau la Diputació de València de gestió forestal que te venen preassignades per tindre el pla d'incendis. Per tindre un pla d'incendis te venen preassignats uns diners. I aquests diners les divideixen en dues línies, una línia d'inversions i una línia de manteniment a fer en la part forestal. Entonces, l'any passat vam fer neteja, vull dir, de pujar copes i netejar el que era el terra, i enguany les intervencions és la neteja de barranc, de lo que és el barranc de Faura, i el manteniment de la senda. Ahir sí que s'ha parlat en el centre excursionista i diguem que se farà la neteja va ser, s'ha ficat el títol, la neteja va ser el mínim. En realitat, la senda és la senda local, la nostra senda. Sí, el lloc conflictiu que m'han dit a mi és la senda. Doncs ho mirarem. La senda, les intervencions és, parlat en el centre excursionista, que hi ha punts de la senda que estan molt escarpat la muntanya i per tant queda a l'hora de pujar t'esbares. Entonces fer una espècie d'escalonets i coses d'estes que se fan de manera natural. Si en algun punt està molt complicat el fer la neteja, netejar, però sí que és una cosa que sí que fa el centre excursionista. A canvi d'aquesta neteja el que diguérem era com és una senda que fins ara era molt visitada per els xiquets dins del centre educatiu perquè feien eixides, de fer un recorregut botànic de manera que quan els nanos en el col·le anaren a veure-ho tingueren també unes explicacions de les diferents espècies que troben per el camí. I després el canvi de la tanca de l'àrea de la zona d'acampada, que igual ja ho heu vist perquè ja està canviada, que estava metàl·lica encara i la vam ficar de fusta per a que quedara més integrada, i el que se farà és després en la muntanya des de l'escalinata que està al costat del cementeri fins a la zona de l'àrea recreativa de la zona d'acampada, tot i ser tarus de muntanya, ficar planta mediterrània de manera que faci de manera natural evite les escorrenties quan venen les pluges. I això van a ser. M'apunte lo de les garrapates, no? M'has dit? I mirarem a veure si... De fet, a mi me digueren que era la senda i no tota. N'hi havia un tram complicat d'uns, no recordo ara, si vaig dir 10, 20 o 3 metres, però que n'hi havia molt, en un tram concret, moltes. Vale, doncs... Ho mirarem. Que ho saben, el mateix centre excursionista... Vale, ho mirarem, m'ho apunto i ho mirarem. La 62. De contracte menor de serveis. Sí, ese es el contracte, ¿no? Ese es el contracte del colegio. Dirección facultativa, el edificante, la dirección facultativa. Vale. Después la 74, no, la 72, perdón. 72. Vale. El 72 és que se volia treure a licitar el servei del cementeri perquè hi havia el contracte que hi havia anterior, s'havia acabat i tocava tornar a licitar. Sabia que, diguem que traguérem la licitació i en el període de presentar documentació no va haver ningú que presentara documentació. Entonces es va quedar de ser lo que és la licitació i després, ¿qué palabra es? Después puedes hacerlo per procediment negociat i es va negociar. La persona que ho feia no volia seguir fent-ho, se va parlar amb el d'ací de Faura, amb Julián, i també va dir que no volia i se ho ha quedat Varelles. La qüestió de soterrar, vull dir, fer el soterrament, després cada un té el seu seguro. La 79 mos agradaria veure-los, el seguro, ja està. Quedem un dia. El rebuig. Ah, sí, sí. Vale. Después, en la Senda de Neu, que fica que... Ja entenc que és algú que
s'ha caigut en el carrer de Cervantes, Això és un expedient de responsabilitat patrimonial. però Vale, a volia veure. saber si era per l'aigua. No. Si no estic equivocada, i n'hi hauria que anar a l'expedient per a veure-ho, però bueno, parlant de memòria un poc, igual me cole. Va haver una caiguda, i no tenia que veure en les pluges, encreuament Cervantes Mariano Benlliure, vale? Quedaven el tema que s'havia ficat fa temps per a tancar el mercat. Vale? Hi havia uns forats a terra per a ficar uns postes que s'havia provat una volta per a tancar el mercat. Després això donava molta complicació i era més fàcil no posar-ho. Quan vam fer, no sé si en recordareu, abans de festes de l'any passat, l'asfaltat d'aquest carrer, el van fer just antes de festes i se quedaren, diguem que, certs forats perquè vinguera l'empresa a reomplir i ficar-ho a nivell. Amb la mala sort que un dia una dona va tropeçar anant al mercat en un d'aquests forats i va caure i se li trencaren les ulleres. Si no recorde mal, crec que és aquest expedient. La responsabilitat de la caiguda de la dona, que se li trencaren les ulleres I la dona és de Benifaió. I la dona és de Benifaió i hem tingut No, jo bàsicament volia saber si era per l'aigua. No, per l'aigua ninguna, va ser... Per l'aigua, no perquè ploga, sinó per... Sí, per l'aigua de la Per sèquia l'aigua de la sèquia, no. Exacte. Val? Seguim endavant. Punt número 22, donar compte de la liquidació del pressupost de 2019. El decret, que realment és el de... Està sí, però se trau. És el decret 106. Donem compte, passem a pregs i preguntes. Sí. Ara tenim alguno. Ell? Ah, sí. Ah, perdó. Sí, Imma, sí. Gràcies, Maria. Gràcies, Maria, però que en l'ordre del dia, quan no la tenia, jo passava endavant. Hi ha una moció urgent, mos explica Imma, si vols. Sí, es la resolución del contrato de la protectora. Como es conocido por todos, estábamos en licitación. En resolución del contrato por incumplimiento. La competencia del contrato está delegada en el Pleno en la Junta de Gobierno, pero los recursos que se planteen no se pueden delegar, tienen que ir al órgano de la competencia primera, o sea, al Pleno. Por eso se ha traído de urgencia, porque se ha emitido recientemente en el plazo de la convocatoria ahora un informe técnico que avala la postura municipal. Es la misma postura técnica que había para rescindir el contrato, porque no han aportado ninguna documentación, ninguna alegación novedosa al respecto. Ha planteado recurso de reposición, que es voluntario ante el ayuntamiento, y el órgano competente es el Pleno, aunque estaba delegada, pero la competencia para resolver la propuesta que hay es tal cual el informe del director de la obra, recogiendo las alegaciones que ha hecho la contrata, y ahora ya corresponde resolver el recurso y tiene en su mano el recurrir en vía contenciosa, si quiere seguir adelante. Ya no está en manos del ayuntamiento, con lo cual a nivel municipal con esto queda zanjado el contrato. La proposta és desestimar, per tant, i acabar ja el tema d'allí. Si ara se'n va a tribunals, però nosaltres ja podem fer marxa en el tema d'allí. A tribunals per banda d'ells o per banda Per banda d'ells. I nosaltres demanar-li daños y perjuicios. Ells feren una Hay obra... que liquidar, eso no está aún aprobado. Hay que liquidar ahora todo, lo que pueda haber hecho y lo que nos haya hecho de daños. Eso no está ahí, es otro momento. Eso es. Això serà un altre play. Però de moment això és fin, però com ha explicat Imma antes, i entonces nosaltres ja podem traure licitació i començar a treballar. Perquè fins ara no podem. Vull dir, això acaba el procediment dins de l'Ajuntament. Ell se n'anirà o no al contenciós administratiu i allò seguirà, i el contenciós administratiu d'ací 2, 3 años. 3, 4, 5, 6 anys pues dirà el que tenia que dir. Ahora más. Però nosaltres, encara que estiga en el contenciós administratiu, Se poden fer marxa. Això li ho he preguntat jo a Imma. A no ser que ellos interpusieran contencioso administrativo y solicitaran como medida cautelar Que no fem paralizarlo. obres. Es una opción que tienen. Que entonces nosaltres teníem que anar allí, personar-se i dir que necessitem fer obres perquè si no mos cau. Entonces eso.
Es difícil que den esa medida cautelar. El Tetrix pot seguir continuant, però de moment... Perfecte. Vale? Desestimem? Bueno, votem primer la urgència. Entenem tots la urgència, no estava en l'ordre del dia, però ha vingut des de la convocatòria del ple, ha vingut i l'anem a esperar un mes més per poder adelantar, perquè no se mos retrase, i desestimem. I ara sí, si preguntes. Val. Nosaltres tenim algunes. La primera és, n'hi ha algun abans més en la comissió de seguiment de l'alta tensió que crearem a partir d'un acord del ple d'investidura, crec que va ser una declaració conjunta, potser, i faltava que ens responguera algú dels implicats, de les empreses elèctriques i tal. N'hi ha algun abans en això? Se va rebre documentació en el mes per banda de Red Elèctrica, i Red Elèctrica sí que contestà. Després Red Elèctrica contestà, després, si no m'equivoque mal, ha hagut un canvi en la presidència de Red Elèctrica. Jo he tornat a demanar una reunió en la nova direcció, perquè, clar, canvia Consol i jo sí que anàvem a reunir-se en Jordi Sevilla. Sí que se reunirem en ell i sabíem la seva posició. I després va arribar més documentació referent a el que parlarem en Jordi Sevilla, però això ja se va plantar en Xiner i comenci ja en la reunió per la reunió de la nova tal, no nomenar la conselleria se reunirem en Rebeca Torró, però encara no havien nomenat ells els seus representants i després ha vingut la pandèmia. És que pareix que no, però la legislatura comença en juliol de l'any que ve. Demà un any de les eleccions. Sí, però realment se constituirem en juny. Juliol, no? En juny. Però és que ha vingut Xiner, amb així, se ficarem en falles i de sobte ja estem en mes de maig. No dona massa temps. Vull dir, i suposo que ara quan s'activi tot tornarem. I el govern no que tinguem ara com per anar a dir-li ara quan s'activi fase 3, fase 4, pues suposo. N'hi ha altres temes, està clar. No, més que res perquè n'hi ha que anar, vull dir, nosaltres quedarem en Jordi Sevilla, el que passa és que mos va dir, és que tenim un poc de mala pata en això. Clar, Jordi Sevilla se n'anà, perquè nosaltres quedarem que tornaríem, i Jordi Sevilla pues se n'anà. I la idea és tornar a parlar en qui correspon, perquè ja havíem paraulat una sèrie de coses, i en Rebeca Torró el mateix, en la secretaria autonòmica el mateix, per portar al Consell una cosa i una opció. Entonces, però, claro, ahí també ha pillat a la Generalitat que ara tampoc podem estar en això. Només se puga ser reprèn, evidentment. Això ja ho tinc clar. La següent és, malgrat passar de fase, estar en la 1 i esperem que pront passem a la 2, se va mantindre les desinfeccions de via pública com s'ha fet? Perquè no sé quan té previst la primera. Pues avui he enviat ja l'ordre, me imaginé que dime que eso dicho se farà. Estoy esperando que la empresa me conteste quin dia dels dos pot fer, perquè demà n'hi ha mercat i dimarts no. Avui hem desinfectat la zona de mercat i dime que eso dicho estarà ja. La idea era mantindreu durant el temps, l'havíem donat d'això de mantindre durant el temps. Estem fent-lo periòdicament en protocol. No sé si heu escoltat, és més un tema Palamanco, però com nosaltres no anem a la Manco i vosaltres sí, si podeu traslladar-ho, suposo que estaran al cas ja, entenc. Però jo he escoltat més d'una i més de dues ocasions que les mascaretes que han repartit els xiquets, moltes les venen menudes. No sé a què se deu, si ho pensen corregir, si n'han d'enviar de noves, si estan al cas o si estan seguint o si han demanat que... No sé si esteu al cas del tema, però jo sí que he escoltat que paren xicotetes. Però són per una edat, són per 7 anys, no? És hasta una edat. Sí, clar. A veure, Cristina. Jo pensava plantejar de vegades tenir reunió amb la Manco que s'estudi el tema perquè les han donat, m'imagine, que per a menors de 14, però efectivament si el xiquet és un poc reforçat, és xicotet a la mascareta. Són ideals pels més menuts, però pels més majorets no. Jo volia plantejar... Que se mire, demà teniu reunió a la Manco, doncs ho digueu ell. Tenim plena la Manco i se va fer més entrega de mascareta i tenint en compte del xiquet per acomodar... Demà ho parlarem perquè sí que és de veres que la Mancomunitat ha fet arribar una bolsa en mascaretes per a xiquets, per si venia algú dient que no li havia arribat, i després
en les que estaven repartint per als Però les comerços xicotetes eren xicotetes. per als comerços perquè per si algú venia dient que li venia, bueno, això, que li havia arribat i la mascareta era menuda, doncs donar-li l'altra per fer-li l'arribar. Així no i tot ho plantegem per si és el cas o per si n'hi ha que fer una difusió i dir a aquelles persones que han tingut una incidència, passeu per l'Ajuntament cada un del seu poble i li fem l'avió de lo que siga. Correcte. La desinfecció del clavegueram està prevista ja o s'ha fet? S'ha fet la setmana passada una i per el 10 de juny està vist una segona. És que no ho he vist, però clar, és difícil de veure-ho, però sí que me preguntava una veïna, veig a veure si saps quan se fa? I pues, segur que és època esta, si no està fet, estarà al caure. La setmana passada fue dijous i dia 1 farem una altra. Vale. D'allò que moltes vegades hem tractat així, i per diferents vies, de l'arreglo del camí de les Valls, algun s'ha avançat en algun sentit? El que estava sobre el tema ja era Benifairó, perquè clar, nosaltres no tenim, l'última reunió que estigui jo present, però ell estava com a president, ja estava Toni, perquè Toni és el que tenia que, des de l'Ajuntament de Benifairó, i sé que estava ja el llistat de camins que se tenien que fer per banda de la DIPUT, que estaven en la redacció del projecte, i estava pressupostat i tot això, però ja com comprendràs, ja ho vas delegar en ell, perquè tingueu en compte que Faura té 0 metres quadrats de sobra, no pot executar-ho Faura. Entonces ja el vas ficar a Toni perquè Faura és Benifairó Sagunto, però al final s'encarrega que Toni seria el que s'encarregaria de tot, perquè algú tenia que demanar-ho i no podia demanar-ho a Faura. Va fer obres en un terme que no és de Faura. Afecta perquè és internuclis, però no és terme... Però al final tenia que fer un terme, té que fer-ho un organisme i no pot fer-ho la Diputació perquè no és competència provincial, té que fer un municipi i en nom dels dos o els dos. Entonces al final jo sé que va ser en principi de març una reunió en el meu despatx en la DIPU, que vingui Toni, els tècnics i companyia, perquè Toni és el que agarra tot l'expedient. Entonces sé que està ahí, lo que pasa que també haurà passat lo que haurà quedat ahí. Sí. Però estan en la redacció i en lo de incorporació perquè n'hi ha diversos camins que reuneixen i que comuniquen. No és només el camí de les Valls, s'han detectat diversos que tenen aquesta fisonomia, que du d'una banda a una altra, però ni és d'un ni és de l'altre. Val. A veure si la que vos ha dit ja del reciclatge, i després una reflexió més que res. Entenc que avui teníem molts punts, crec que el ple que jo recorde més punts, entenc que la majoria estaven ja treballats prèviament i acordats, però sí que és veritat que avui no s'ha fet lectura dels acords, i també estem en casa, no? I crec que estem els regidors només i tots hem vist la documentació i tal. Però fa alguns plens sí que comentàrem, perquè algun veí, quan sí que venia públic, a vegades els faltava context quan fèiem algun debat, no? Perquè simplement la literatura de l'emoció a vegades no és lo suficientment clara per un que potser no ha llegit l'exposició de motius. Com avui hem anat així ràpid, també perquè estava tot acordat i tal, m'ha tornat a vindre al cap i ja ens he damunt la taula per si... Crec que aquella vegada quedarem en buscar la manera... No, però si avui se mos haurà passat a tots, perquè normalment ho llegim, però avui ens hem ficat a treballar i se mos ha passat, com estem nosaltres soles, però altra vegada que el primer que li vinga al cap, que s'ha de llegir. Sí, bueno, que en aquest cas, com que havia fet també bastant feina prèvia, estava clar, no? Però és de veure que se mos ha passat a tots, de llegir-ho. Solo ho he llegit, Fidel. Ho he llegit, només Fidel. Sí. I després l'última ja i acaba. En gener del 19, després d'una moció prèvia, que no recordo quan va ser la moció, abans de gener, òbviament, se va acordar demanar elevar una consulta a la Direcció General de Reformes Democràtiques per les plaquetes amb símbols de la dictadura que n'hi havia en algunes vivendes, antigues vivendes de protecció pública. Voldria saber si la Direcció General de Reformes Democràtiques ja ha emès algun posicionament o si estem encara a l'espera o si... Estem a l'espera, ¿no, Inma? No han respondido. No han respondido, vale. No nos han dit res. Vale, pues ya acaba. Fidel, ¿una pregunta? Sabina. Ah, bueno, pobre María. Home, suposo que estarà parat, però el tema del col·le... ¿El tema del? Del col·le. El tema del cole, no. El tema del cole seguís la última... Ah, no està. Si ja mos ha dit que jo
Sí, sí. trasladar i tal. Sí, anem a veure. Ells estan treballant en el poliesportiu. Ells estan... No, no te preocupes, ja... Estan treballant... De conselleria a la ubicació. Sí. Que venien, però claro, S'avisaren que anaven a vindre els tècnics per a veure distribució de tot, però estem esperant, perquè va coincidir també tot el tema del Covid i també s'ha hagut d'anar parar. Però sí, estem esperant a que ja... Lo últim que sé jo és Coleche. I estan en l'adjudicació dels barracots, que tenen que conformar el Coleche en el poliesportiu. Entonces, ells ara estaven, lo que passa que és pillar i tal, però estan adjudicant els barracots que tenen que conformar, alguns que són en 2 plantes i tot, que tenen que conformar-ho, perquè això tenen que adjudicar-ho a una empresa. I estan en l'adjudicació d'això. L'expedient el porta a Maria, que és la que parla en ells. no, jo me referia més que res perquè al passar tot això... No, però això continua perquè ells tocaren en plena Però vull dir... pandèmia, tocaren, perquè parlaren en mi. Aquest estiu a començar... Vull dir, aquest estiu... La idea d'ells és adjudicar-ho perquè estiguera en setembre. Eso es lo último que nos han dicho. Lo últim que sabem és que en setembre té que estar muntat. Parece que tienen problemas con los suministros, es lo que nos han dicho de Generalitat. Però la idea és adjudicar, ells tenen que adjudicar el contracte per muntar-ho, perquè ells tenen que muntar-lo. Però ells estan treballant tot per setembre. El que nosaltres sí que han dit és, nosaltres no anem a activar el nostre contracte fins que no el tingueu muntat. No sigui que comencem a desmuntar nosaltres i resulta que no tinguem ni cole ahí ni cole allà. ¿Vale? El que s'han dit és que anem a sincronitzar-ho, que avui estàvem parlant de que el nostre acte de replantejament és quan estiga muntat l'altre cole, però ells estan, en contractació d'ells està el procés de contractació, no només el nostre, sinó que ne tenen diversos. Però la idea, quan estiga muntant això, enseguida nosaltres entrem, perquè l'empresa està esperant per entrar a enderrocar-hi-se, enderrocar i desmuntar tot el que n'hi ha dins. Però té que muntar el d'ells. I ells sí que estan, perquè ho porten, jo sé que a mitjà pandèmia cridaren de que estaven en el procés, que estaven suspesos els plaços, però que no sabien si treure un d'urgència o no d'emergència o què fer. I Maria, esta setmana passada o l'altra, s'ha ficat en contacte per... Avui hem tingut la conversa amb jo, del tema ICE. Els planos i tot això està més que acabat i aprovat Sí, i tal. això està tot. El que passa és que ara les noves directrius per a complir les normes potser fan que siga difícil encaixar en la mateixa... No sé, vull dir, no estem encara a temps de contemplar això, clar, a més això és una cosa... Però és que el Covid és una cosa... Si tenen que contemplar-ho així, no hi ha ningú col·legi de serveis. Ja, per això te dic... Si tenen que fer un col·legi Covid... Com us pilla... Però falta... I anar a Benifairó. De terreny per poder acabar. A veure, no sé. Està la cosa d'una manera No el que no fem mai, saben... entonces sí que no el fem mai. Que no saben com... Perquè és inviable deixar les classes a la meitat, és inviable desdoblar-les perquè A no hi veure, ha el professors... col·legi... N'hi ha que dir-ho tot. El col·legi el preparem per a 3 línies, no se'n recordeu? No era de 3 línies o era doble? De doble de tot. Doble de tot, vull dir, classes n'hi havia... Justament Ixe tenia... Clar, però encara que pogués desdoblar, doblar els mestres, no, vull dir, al País Valencià li farien 100.000 faltes. Però que justament Ixe tenia classes... Ixe si estiguera fet ja, Ixe sí que podria enquadrar a tot el món en totes bandes, però clar, no sé. Això, saber lo que passa la setmana que ve és complicat. Saber lo que passa en setembre és molt complicat. Vull dir, a vegades la gent ens demana i què passarà? Bueno, pues anem prenent decisions perquè n'hi ha que prendre decisions, perquè en festes, per exemple, n'hi ha que començar ja en els seguros i n'hi ha que començar a contratar coses i entonces tu no pots contratar-ho, no podem esperar a prendre decisions en el mes de juliol, perquè és que n'hi ha coses que t'he que contratar-les ja. En el mes de juliol no pots contratar-les, ¿vale? És impossible contratar-les. Tens que fer expedients de contratació de coses i tens que prendre decisions, però saber el que va passar el mes que ve, algú ho sap. Algú ho sap en el mes de març, que el mes de març algú sabia que anàvem a prendre coses en el bar en el mes de maig? No, doncs anirem acoplant-se. Algú, Cristina, que estava en l'hospital, sabia en el mes d'abril el que anava a passar en el mes de maig? No, doncs les certeses s'han acabat. Estem en temps d'incerteses. A administrar-les. Què passarà en el col·le? Doncs el que puguem, vull dir, en les classes, en el mes de... Doncs ja anirem mirant. A lo millor resulta que el Covid se retira i conforme ha aparegut desapareix i ja no el troben rastre. O a lo millor en el mes de... no sé, doncs anirem mirant. El que tenim que fer és seguir tots les precaucions, les instruccions i ja està, però
me pareix a mi que estem condenats ja a viure en la incertesa i si no és el Covid serà el que siga, pues, a viure aixina. No mos agrada viure en la incertesa, però mires, jo guardé diaris de la primera part de la pandèmia, perquè vaig a guardar-los i vaig a obrir-los i l'altre dia obrir la caixa. Al·lucines dels diaris dels primers dies, al·lucines dels diaris dels primers dies. Perquè és que dius, ostres, total, han passat 2 mesos, no té res que veure. El que estàvem dient en aquest moment és el que diem ara. Bueno, pues res. ¿El bar para la canaleta cómo está el tema? Hoy por hoy no sé nada. Ahora mismo no sé nada. No hay ninguna novedad, porque eso sí que recuerdo que no hemos hecho nada. No sé cómo nos hemos quedado, no me acuerdo. Pero vamos, recientemente no hemos hecho nada, no. Me la anotaré para preguntar y para ver. Els plazos administratius comencen el dia 1 ya a córrer otra vez. ¿No? El 1 de junio comienzan a correr. Bueno, los contratos ya bueno, es que estábamos paralizados del tema contractual. Ya se han levantado, por eso hemos lanzado ahora varias cosas. Supongo que este estará dentro, para que en el orden, vamos, y el otro día, estamos hablando del otro día, se levantaron los plazos para poder continuar de contratos. Ya lo que dice Toni, ya lo veremos. Aniré mirant el que n'hi ha. No en tenim un altre. Leche sabore. Bueno, moltíssimes gràcies a tots i seguim al tall. Estava pensant si hem pogut fer el pleno, però imagineu-vos el pleno en el saló plenari que teníem antes. Tu que insisten a la plaça a fer-lo. Hauria sigut impossible. Així encara m'ho puc complir. Ah, bueno, sí, Sabina. L'únic públic que tenim avui, assistent. Pues si no vols res el públic, al ser la sessió... Bueno, ja l'havia deixat antes.